Hola, bon dia. Què tal? Molt bon dia. Benvinguts al Cursal Espai Gastronòmic. Amb un edifici preciós, amb un teatre que està ple de vida i una oferta gastronòmica basada molt en el producte del territori, amb el producte de temporada. Al menú de degustació i maridatge sempre intentem que sigui un menú de 5 plats i postres en el que puguis trobar un xic de tot. Sempre hi ha un arròs, un entrant calent i un de fred de temporada i llavors una carn i un peix que transmetin una mica el que és el pla de Bages. El labadal blanc serà el primer vi del nostre maridatge. Ens haurà de poder sorprendre amb la DO més petita del Pla de Bages, però amb la història més gran de Catalunya. Col·laborem en Fem País perquè no són una caixeta d'aquestes a l'ús, sinó que a darrere realment hi ha una essència i veus que el client rep moltes opcions de qualitat, de coses que són autèntiques. Pel Cursal, Fer País és la nostra oferta gastronòmica, parteix del producte de proximitat i això ens permet a casa nostra, amb aquest entorn extraordinari que tenim, amb aquest equip de persones, doncs que el nostre dia a dia sigui això, transmetre el que es pot fer al Pla de Bages.